2 de març de 2014 estem ací en el racó de Sant Bonaventura. Ja ho veu, és el lloc que s'ha triat enguany per a fer la repoblació popular. Més de 300 arbres són els que es plantaran durant aquesta jornada de diumenge ací en el racó de Sant Bonaventura, que ajudaran a que este parc natural, aquest espai especial, siga encara més bonic i també que servisca com a gest per a recordar cada dia que s'ha de cuidar el nostre entorn. Bé, enguany hem tornat a fer una repoblació popular, que no la feien des de l'any 2012, perquè l'any passat vam fer una altra activitat lligada al Dia de l'Arbre, i enguany hem decidit que siguin el racó Sant Bonaventura i els Canalons, perquè és un paratge natural municipal i perquè a més hem estat actuant limitant la zona d'accés des de 3 anys, i enguany hem refet un muret d'una vessant que havia patit un incendi, i per tant pensàvem que una vegada refet el muret podíem actuar allí plantant arbres, i després en la resta del paratge, en l'antiga zona d'aparcament, i sobretot una nova experiència que hem fet, que ha sigut plantar vegetació de ribera en el propi llit del riu. Hola, Collana. Sí, per la tele, saluda. Això sembla... Ja, però espera. Guany el que hem tingut són més de 300 plantons que han sigut els que s'han repoblat, i després hi ha hagut de totes, sobretot autòctones, teixos, aurons, carrasques, i que les hem distribuït entre 4 zones en concret, que tota la gent que ha participat, que érem en torn a 100 persones, s'han distribuït en 4 grups de 25 persones. Molt bé, vinga, aixina. Tapeu-lo bé. Que toca, venga. Enguany de la repoblació han col·laborat diverses entitats, per exemple està Ràdio Charlie Alfa, 27 MHz, està CIF i està la Creu Roja, per donar seguretat a l'actuació que hem fet. I sobretot el que podríem destacar és la Penya Loieta, que és un grup d'amics de la fila Miqueros, que van fer un assaig en l'any 2012 per a recaptar fons i dedicar-los a activitats ambientals, i que ells han finançat una sèrie d'arbres que estan ací en el racó, que crearan un lloc amb cert encant i que posarem tauletes perquè donar-li ús a una zona del racó que actualment no en tenia.